des del primer moment mantenir una posició molt constructiva, de fer propostes molt concretes, avalades sempre pels experts. Nosaltres no hem apel·lat mai, a mi dels meus discursos, a cap mena de, diguem, llenguatge polític o identitari o de banderes o de fronteres, en absolut. Nosaltres sempre hem parlat de salut, de vida, de zones de risc, de zones de contagi, que calia prendre unes mesures determinades. Les prenem a la Conca d'Òdena. Considerem que Catalunya és una zona de risc i per això demanem el que demanem. Però des d'aquest punt de vista, com considerem que la Comunitat de Madrid era i és una zona de risc i calia haver pres unes mesures, i altres comunitats autònomes també. Des d'aquest punt de vista, nosaltres sempre hem intentat proposar, en cada reunió que jo he tingut l'oportunitat amb el president del govern espanyol, propostes molt i molt concretes. Passaven pel confinament total, excepte serveis essencials, passava per donar protecció ara més que mai als nostres treballadors i, per tant, assegurar uns ingressos mínims, una renda de ciutadania, i passaven per la protecció a les empreses, amb el que és la suspensió dels impostos, la suspensió de la quota dels autònoms.